sé més, Maria. Está la bellesa. Porta el buco al revés. Quan se tira No, està bé, està bé. Quan se tira el buco és com el Ja va. Ah, mira. No, sí. O jo. Si dispara, Anem desorganitzats. És que mos tindríem d'haver organitzat antes de seguir. Està organitzant Raquel i això, però... ¿Qué tengo que pegar la vuelta? Un xic davant, más adelante. Contigo y Andrea va, van curtes fa lleig, és més bonic que si no res.
hombre que está de todo,
a cavall. A ver, ¿qué le gusta a él?